M'han dit que volten panna per aquí. L'home més sanguinari de Sant Martí de Tous. Sabeu qui sóc? No us recordeu de mi? A les afores, als volts de Sant Fores, hi vaig entrar i davant la mirada atenta d'aquell pagès... Mira la creu! Mira la creu! Mira la creu! Mira la creu! No vull res de tot això.